Aquests tomàquets no valen res. Hem de canviar de proveïdor. Filla, doncs vine aquí a Santa Eulàlia, fan la fira del tomàquet. Són nassos de bruixa. Sí, són tomàquets que cultiven de forma natural, sense herbicides ni pesticides. Fira del tomàquet del Vallès, 20 i 21 de juliol a Santa Eulàlia de Ronçana.